Jo me deman per què no ho varen fer públic en aquell moment, quan se tractava de fets, insistes, que tots compartim, greus, perquè se tracten d'escoltes a un conseller del govern de les Illes Balears. Entenem que és un motiu que ha de compartir amb el gruix dels grups parlamentaris perquè puguem entendre si veritablement és una situació prou greu. En el fondo, lo que nos parece gravísimo es el hecho de que pueda haber una duda razonable de que pudiera haber algún tipo de escuchas en el despacho de una administración pública. Les respostes que el conseller va donar en el ple a preguntes de l'oposició van ser molt decebedores i no van clarificar res. El Grupo Popular va apoyar la solicitud de comparecencia de Més per Mallorca para que el conseller Sánchez San Pedro explique una vez más, de modo que con estas explicaciones ya podamos centrarnos en lo importante, que es la empresa, el empleo y la energía.